¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? 4 minuts i 3:45 del migdia. Som la segona hora de RAC1 i és el moment de la setmana en què sabrem si ha valgut la pena tot el que hem viscut fins ara o no, perquè és el moment en què entrem a Foro Cotxes i pot passar qualsevol cosa en aquest fòrum. Nois, com sempre, rabiosíssima actualitat. El títol del fil que algú va obrir aquesta matinada es titula Los Chunguitos versus Charlie Hebdo. Mamá, mamá, si tú estuvieras aquí conmigo. Mamá, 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 para cuidar. Mamá, como tú la has hecho conmigo. Per favor, que portem uns dies a aquest RAC1 està sonant més palmeos, perquè no sé si vau sentir la retransmissió del Barça. Sí, esclar, el partit ja estava dat i beneït i el que estava passant de debò era que estaven fent fora els xunguitos de Gran Hermano VIP. Bueno, a part, és que es van posar a parlar d'electrorumba. Entre els Saperes i el Pou, Que són uns veritables entesos. No, és que va ser una masterclass, i si podeu baixeu-vos un podcast, perquè és increïble. Bé, a Foro Cotxes, tema xunguitos, els van fer fora de Gran Hermano VIP. Sí. Val? Perquè van fer comentaris homòfobs, pretesament homòfobs. Jo no els he sentit, però es veu que van dir... Molt malament, molt malament. De l'alçada d'un campanar, que ja venia tot precedit perquè també van tillar a un concursant de color negre. Sí. Li van dir esto que és un mono, no? Bueno, una cosa molt primària. Sí, no, cada cop que obrien la boca... Era una barbaritat. Sí, se't posava la pell de gallina i els pèls de punta. Que tu veus una foto dels xunguitos de joves i... Allò sé que és una mica l'eslabó perdit, Sí, de vegades hi ha gent que ha apuntat que els xunguitos no vinguessin de la branca neandertal, Directe, sí, no es va extingir realment. O sigui, ja sabeu que hi havia dues famílies d'humans que van quedar a l'últim dels neandertals. Eren molt eixerits, molt espavillats també, però no sap per què van desaparèixer. Podria ser que els xunguitos fossin els últims representants. Sí, senyor. Cervell molt gran, Molt gran. Fins i tot deien que tenien poders telepàtics. Ostres, doncs mira, aquí estaria l'explicació del que va passar. Bé, nois, bueno, un xurmano de Foro Cotxes pregunta que què passa, no? Que si us sembla, si és comparable això, on és la llibertat d'expressió d'uns i d'altres, etc. Bé, però un es pren allò del versus literalment i diu pelea épica sería unos dibujando moros y otros robando cobre. Apa, vinga. Ja intentant una mica apagar el foc, no? Amb comentaris d'aquest tipus. Sí, home, de veritat que n'hi ha molts mesurats, com per exemple un d'un forero que diu no comparto su opinión, pero me parece alucinante que hace menos de 5 días se hagan una manifestación por la libertad de expresión y ahora ellos les expulsen. Y repito, ni me parece correcto lo de los chunguitos, ni me parecían correctas las portadas del periódico francés. Je suis chunguito. És que ho estem barrejant tot. Sí. Tot. I la gent de Foro Cotxes no són els únics, perquè també ara aquests dies escoltes molts debats i al final dius, bueno, a veure... Sí. Tot s'hi val, no s'hi val tot, com quedem, no? Què està passant? Doncs per això, millor opinions de més foreros. Un altre, després hi ha una mica de rauxa després del Je suis chunguitos, de gent que fa molts comentaris, com per exemple, un ho ha espanyolitzat una mica dient nosotros somos chunguitos. Sí, home, és autòcton tot plegat. Queda molt millor amb hashtag. Un altre senyor, corprès, entra i només escriu Várgame el senyor. Perquè veu que la cosa se'ls està escapant de les mans. Se'n va de mare aquesta conversa. No, perdona, és que aquesta pregunta, que no és ni pregunta, bueno, si és que em penseu, hi ha hagut 8 pàgines de respostes. Què dius ara? Sí. O sigui, és el gran tema, el tema calent ara mateix. Ara mateix és el tema calent de Foro Cotxes. Ara entreu perquè la discussió està... Bueno, falta algú moderant, però la discussió està allà. Mira, bueno, ja us dic que no hi ha gaire correcció política en els següents comentaris, No, com si en els anteriors n'hi hagués hagut, Però recordem que és l'opinió dels xurmanos. Sí. Que quedi claríssim. Un senyor entra i diu mira que han entrado trans, gays, negros, asiáticos, hasta árabes en Gran Hermano. Pues nada, se sigue demostrando que peor que un gitano no hay nada. No és veritat. Home, clar que no és veritat, que està dient un senyor que ha entrat. És una opinió de Foro Cotxes. Igual que segurament hi ha molta gent, com bé sentíeu, que defensen els xunguitos i diuen je suis chunguito. Sí, senyor. Entra un altre senyor, ja s'emporta la conversa cap a una altra banda, diu, comparar un comentario homófobo hacia una minoría con unas viñetas publicadas contra un personaje ficticio es, ¿cómo decirlo?,
Dame veneno que quiero morir. Aquí l'homenatge, a un dels temes dels xunguitos. Molt. Però un senyor s'ha sentit ofès perquè comentari, perquè entra i diu Mahoma no és un personatge ficticio, subnormal. Ai, mare meva, aquí entrem en el debat religiós. Home, clar. Sobre creences i sobre la fe. Deu ser una creences, persona musulmà que opina també a Foro Cotxes. Home, és que no és fictici. Home, és que està documentat que és un home que va existir. Sí. Home, per favor, que no és un superheroi. Bueno, un altre ja ataca directament a la cadena, Mireu, nois. Debido a que Telecirco está regido por mariconas malas, sus dirigentes locazas no miden por el mismo rasero unas ofensas u otras en función de la pupita que les haga a ellos en sus sentimentitos de mariconitas. Carai. Nois, duríssim tot això, Sí, agre, això. Molt. Bueno, terrible. M'estic violentant, No, gent molt preocupada per la llibertat d'expressió. Un diu, yo creo que ellos, los chunguitos, deben tener la libertad de decir lo que piensen, siempre y cuando lo que digan sea veraz. Igualmente yo tengo la libertad de decir que son un par de gilipollas. Sí, esclar. Sí. Per aquesta regla de 3, tu pots dir que vulguis els xunguitos poden dir de tot, i a partir d'aquí hi ha bufetades a dojo. Jo no em passaria gaire, però la conversa ha arribat a un entente al final, Ah, mira que bé, sort, això. S'arriba... No, i per sort, no hi ha més comentaris després d'això, Està molt bé això de l'autogestió que fa Foro Cotxes, que al final sempre apareix algú que sentencia i tanca una mica aquella conversa. Sí que és veritat, i tot ve de la resposta a un senyor que ha volgut sentenciar i acabar el fòrum i no li ha sortit bé. Ha entrat i ha dit, opinar no és insultar. Bueno, que està molt bé que podia haver acabat allà, i podeu estar d'acord o en contra, però després ha entrat un forero i li ha dit opino que eres un hijo de puta. Aquesta fina línia entre l'opinió i l'insult és el gran debat que ha generat avui Foro Cotxes arrel d'aquests comentaris dels xunguitos que han provocat la seva expulsió de Gran Hermano VIP i que perdi un dels grans al·licients. Ara qui posaran en lloc dels xunguitos per animar aquell cotarro? No, els han tret a la casa però estan al plató. Ah, no és Entra fàcil. Paquirrin, no? És veritat, entra Paquirrin. Ah, ja va entrar ahir, sí. Sí. Ah, clar, hosti, Déu-n'hi-do, Surten dos i un entra que un altre. És que de veritat, això és bueno. En fi. Axel Tronchoni. Gràcies, Jair. Res. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?